La convidada d'aquest matí és Neus Munté, consellera de Presidència de la Generalitat de Catalunya. Té la paraula en primer lloc i per començar, com sempre, el presentador de l'acte. Avui és Eduard Ballori, president del Centre UNESCO de Catalunya. Bon dia a tothom. Presentar la Neus és una cosa una mica curiosa perquè ens vam conèixer fa molts anys i quan la Neus em va dir presenta'm dient el que vulguis, vaig pensar què volia dir el que vulguis. El primer que vaig pensar és que quan ens vam conèixer a l'entorn del Consell Nacional de la Joventut, una plataforma d'associacions juvenils, era un entorn precisament on vaig aprendre que la política la fan les persones. I també vaig aprendre que hi havia persones de tot tipus a tots els llocs. I aquest element, que és potser molt obvi, no ho és tant. Hi ha persones de tots tipus a tots llocs. I la qüestió és veure quines són les persones que impulsen quins projectes. Ens vam conèixer fa prop de 20 anys i els dos seguim vius. I no ho dic irònicament. Pel camí han passat moltes coses. Hem tingut amics que han perdut familiars, alguns familiars molt joves, amics de la nostra mateixa edat que han mort. I d'alguna manera la pregunta per la política, si ha de ser una pregunta per les persones, també ha de tenir en compte aquest element, que les persones no vivim per sempre. I quan tens aquesta consistència, aquesta idea davant, te n'adones de moltes de les coses que fem que tenen poc sentit. Això té a veure amb una idea. Els que estem apassionats per l'educació diem que l'educació s'ha de centrar en la persona. Jo crec que els que estem apassionats per la política hem de dir que la política s'ha de centrar en la persona, en els ciutadans, en tots i cada un d'ells. I això és una cosa que durant tots aquests anys ha sigut un element de coincidència amb la Neus. Per exemple, parlar dels infants que en aquest entorn de crisi han arribat al matí a l'escola i no han pogut estar atents perquè no havien esmorzat, perquè a casa seva no havien pogut esmorzar. Parlava el que ha passat a Idomeni, tota la qüestió dels refugiats sirians. Parlar, de fet, de cada una de les persones. La política que té en compte les persones, totes i cada una d'elles, és una política que val la pena ser feta. Fa molt poc, sembla que ahir o abans d'ahir, el Josep Maria Lozano i l'Àngel Castiñeira publicaven un article que es deia Educar en el cor de l'home. I deien unes coses que em van fer pensar molt que volia compartir amb vosaltres. Vull citar una part de l'article. Diuen: no podem ignorar que en el cor de l'home hi nien la cobdícia, la supèrbia i l'orgull, i que aquestes són pulsions poderosíssimes. Algun dia hem de gosar dir que hi ha cultures empresarials, projectes polítics i models de gestió que s'han construït i vertebrat, en darrer terme, sobre aquestes pulsions. Jo crec que pensar en aquestes pulsions també té a veure amb un concepte que és el d'humanitzar la política. S'ha parlat molt de feminitzar la política, però en realitat volem dir que tot allò que està lligat a la figura femenina, la sensibilitat, la debilitat, l'empatia, són elements negatius o són elements fluixos. Jo crec que justament a la inversa, i per això feia aquesta referència vital. I més després del que ha passat aquesta nit passada. Humanitzar la política vol dir també recordar que som humans. Més enllà de la persona, la discriminació de gènere ha sigut un element transversal en totes les societats. No és una casualitat que els que estan promovent els atemptats que estem visquent aquests últims anys siguin societats que tenen molt clar quin és el rol de la dona, un rol totalment subsidiari. Això ha passat en entorn d'origen, en entorn de raça, en entorn d'orientació sexual. No és una casualitat que en el nostre món polític, quan s'ha normalitzat polítics que estan a la tribuna que són homosexuals, en la pràctica totalitat són homes, com si les dones homosexuals fossin invisibles. Jo crec que aquest element, això que parlaven l'Àngel Castiñeira i el Josep Maria Lozano, aquest element, aquestes pulsions, la cobdícia, la supèrbia i l'orgull,
també han generat una autodiscriminació, que moltes dones simplement no vulguin jugar aquest joc, perquè és un joc una mica absurd. Crec que és una molt bona notícia que algú com la Neus agafi progressivament responsabilitats fortes. I ho dic egoistament, no tant per la Neus, sinó perquè una societat que es vulgui forta, una societat que vulgui redefinir-se, recrear-se, necessita persones que sàpiguen que la política va estar al servei dels ciutadans i que com que les nostres vides no són infinites, val la pena que les utilitzem el millor que puguem. Neus, moltes gràcies. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Vull agrair al Fòrum Nova Economia convidar-me novament a compartir algunes reflexions amb tots vostès. Una salutació molt cordial a la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, a les companyes conselleres, al secretari general de Presidència i altres membres del govern, el delegat del govern de la Generalitat a Madrid, secretari de govern, president del grup parlamentari de Junts pel Sí i amic Jordi Turull, el portaveu del grup parlamentari català, Francesc Homs. El 19 de setembre estaré al teu costat. Diputades i diputats, alcaldesses, alcaldes, Xavier Trias, regidors i regidores, president i secretari general de l'Associació Catalana de Municipis, representants de la Diputació de Barcelona, president de la taula del tercer sector social i representants d'entitats socials, professionals, patronals i sindicals, cònsols, a tots, moltes i moltes gràcies per ser aquí. Forçosament una nova referència davant del terrible atemptat de Niça, que ens mobilitza a tots els demòcrates i ens motiva a tots els demòcrates en defensa dels valors de la democràcia i dels valors de la república, la legalitat, la fraternitat i la llibertat. Una salutació també al president de l'Assemblea, el vicepresident d'Òmnium Cultural. Moltes gràcies a tots, insisteixo. Agrair, com no pot ser d'una altra manera, les paraules de l'amic Eduard Ballori. Efectivament, una persona amb la que m'uneixen moltes i moltes coses des de fa molts anys. Has dit 20, Déu-n'hi-do. Segurament algun més i tot. I efectivament ens vam conèixer en la seva etapa de president del Consell Nacional de la Joventut, però després vam estar també molt a prop els anys que ens va tocar ser caps de gabinet de dos grans consellers, el conseller Andreu Mascollell, la consellera Carme Laura Gil, respectivament amb els departaments d'Universitat, Recerca i Societat de la Informació, en el cas de l'Eduard, i en el Departament d'Ensenyament, en el meu cas. L'Eduard és una persona culta, és una persona que es fa constantment preguntes i que busca transformar. Crec que la primera frase que li vaig sentir dir va ser la necessitat de transformar des de la política, des de l'associacionisme. Continua fent-ho amb un treball molt intens en el camp de l'educació, efectivament, i agraeixo moltíssim, moltíssim les teves paraules i la teva amistat al llarg de tots aquests anys. Jo avui els voldria parlar del nou país que estem construint, de la Catalunya a la que aspirem, amb vocació social, amb radicalitat democràtica, i amb què comptem ja i quins són els objectius. Partim d'un catalanisme que va pretendre modernitzar l'estat espanyol des d'una transformació social, econòmica, democràtica i que fou decisiu en el procés d'integració cap a l'actual Unió Europea. I continuem pendents d'aquesta Europa i volem continuar sent, no hi ha cap dubte, però també aportant i transformant una Unió Europea que es troba ara en un moment crític amb 3 processos clau a destacar: les conseqüències encara presents de la crisi econòmica, financera i social, la crisi migratòria i el Brexit. Podríem afegir la fragilitat que tots sentim davant d'esdeveniments com els que van succeir terriblement ahir a Niça i que no hem de permetre que es converteixin en una catifa vermella pels populismes d'extrema dreta. El model social europeu ha estat sotmès a una forta pressió aquests darrers anys per la crisi, pels fenòmens associats a la globalització, i tanmateix la seva consolidació podria esdevenir un element central de recuperació de la confiança de la ciutadania basat en els valors fundacionals de la Unió Europea.
El 50% de la despesa social del món és a la Unió Europea, una dada que demostra la seva excepcionalitat. Les institucions europees han impulsat un debat sobre la creació d'un futur pilar europeu dels drets socials que s'emmarca en el procés per completar la Unió Econòmica i Monetària. Fins ara la reforma de la Unió Econòmica i Monetària s'havia concentrat en els mecanismes de resolució de la crisi, de coordinació de polítiques econòmiques, unió bancària, però des de Catalunya creiem indispensable també aquest pilar europeu dels drets socials. La Comissió Europea ha llançat, a més, una consulta pública respecte a la qual els puc anunciar que la Generalitat ja està preparant la seva resposta per enviar directament a la Comissió Europea, una resposta que serà la visió del Govern de la Generalitat de com ha de ser aquest model social europeu. I aquest és un debat de gran transcendència política que va més enllà dels tradicionals instruments i objectius de la política d'ocupació i dels afers socials. La nostra contribució ens ha de permetre fer una reflexió de país ampli en aquest context europeu i en el marc dels objectius de l'actual pla de govern, per situar-nos com un actor compromès i actiu en la construcció d'una Unió Europea socialment més justa. Voldria destinar uns breus minuts a recordar diverses iniciatives que clarament ens identifiquen com un país que es posiciona de manera nítida en favor dels drets humans i de les persones més vulnerables. Si ens fixem en la crisi dels refugiats, l'Eduard Ballori també hi ha fet referència, tot i no estar estrictament inclosa en els elements que conformen aquest model social europeu, ha posat clarament sobre la taula les tensions entre aquest model i la posició de la Unió Europea. També aquí la posició d'una Catalunya-Estat oberta i solidària consolidaria el seu paper d'actor constructiu i compromès amb el reforç d'aquest model social europeu. I això es demostra en fets com l'oferiment traslladat pel president Puigdemont al comissari responsable d'acollir 4.500 refugiats en 2 anys a Catalunya, un oferiment molt ben rebut per les autoritats comunitàries i, en canvi, fortament criticat pel govern de l'Estat, que precisament s'ha caracteritzat per la seva inacció, per la seva manca flagrant de resposta davant aquesta crisi humanitària. Un altre exemple, la lluita contra la pobresa energètica i habitacional. En termes de justícia social, cap estat es pot considerar just o equitatiu si una part dels seus ciutadans i ciutadanes no poden cobrir de manera raonable, autònoma i contínua les seves necessitats bàsiques, com els consums mínims d'aigua, energia i, evidentment, gaudir d'un habitatge digne. La lluita contra la pobresa energètica ha estat una obsessió del Govern de Catalunya, que va començar a legislar en defensa d'aquest dret bàsic a finals de 2013, amb un decret que de seguida va ser objecte de recurs per part del Govern de l'Estat. Des d'aleshores hem mantingut un pols amb el govern de Rajoy en aquesta lluita, insisteixo, per protegir els ciutadans davant els efectes devastadors de la pobresa. I altres vies legals, com la reforma integral de la llei del Codi de Consum a finals de 2014, també va acabar al Tribunal Constitucional com una part de la llei aprovada ara fa un any al Parlament de Catalunya amb mesures urgents contra els desnonaments, que va sorgir a instàncies d'una iniciativa legislativa popular amb una inexplicable injusta persecució del govern del Partit Popular en aquest àmbit. S'ha pogut avançar en la lluita contra la pobresa energètica. Fa poques setmanes ho anunciava el conseller Jordi Baiget amb la signatura de 14 convenis amb distribuïdores d'aigua i amb el compromís de destinar 10 milions d'euros, malgrat que no s'hagin pogut aprovar els pressupostos que contemplaven una partida. I pel que fa a l'habitatge i amb la suspensió de la part de la llei relativa als desnonaments, ahir mateix la consellera Borràs anunciava un ampli acord amb les entitats municipalistes, l'Ajuntament de Barcelona i el Consell de l'Advocacia per compensar els efectes suspesos pel Tribunal Constitucional a la llei anterior. Una nova normativa en la que hi haurà una mediació voluntària entre la propietat i l'afectat per acordar el pla de pagament del deute. En lloc de parlar d'expropiació de la propietat, ara es fa referència a l'expropiació de l'ús de l'habitatge i també s'obligarà les entitats financeres a cedir en bones condicions el pis que cedeixin. Per tant, no hem cessat, no hem parat de cercar solucions en aquesta situació. Un altre exemple, la Llei d'Igualtat entre dones i homes, aprovada el 2015 també pel Parlament de Catalunya, que va ser citada pel Departament d'Estat dels Estats Units en el seu informe de 2015 com a mostra de bones pràctiques, assegurant, i llegeixo textualment, perquè posa èmfasi en la lluita contra l'assetjament sexual i estableix la igualtat de representació en l'administració pública, la coeducació a les escoles, els plans d'igualtat a les grans empreses i la prohibició de difondre contingut sexista en els mitjans públics.
En contrast amb això, amb aquesta referència de la que ens sentim molt orgullosos, la resposta del govern del PP ha estat instar i aconseguir la suspensió de determinats articles relacionats precisament amb l'àmbit del treball, allà on majors desigualtats es produeixen entre homes i dones. També disposem d'una llei pionera i molt avançada en el context europeu i internacional, la llei contra l'homofòbia. O el model català d'atenció social i sanitària, amb l'objectiu de transformar els serveis socials i sanitaris en una visió i actuació de conjunt. Una aposta també del govern català per oferir un model assistencial centrat en la persona per tal d'integrar recursos, sistemes d'informació, valors, normes, criteris d'accés a les diferents prestacions. L'estratègia d'atenció integrada de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, ha posat en valor aquest model i l'ha adoptat com a exemple en l'estratègia global d'atenció centrada en la persona d'aquest any 2016. De tot això en podem dir bones pràctiques, iniciatives en l'àmbit social, d'impuls i defensa dels drets que a Catalunya hem estat capaços de treballar de forma conjunta amb diferents actors territorials, socials o econòmics des del Parlament de Catalunya, i això sense disposar de totes les eines d'estat, per entendre'ns, però sí amb la voluntat de resoldre situacions que afecten la vida dels ciutadans, de crear marcs d'oportunitat, de protecció de les persones o principis democràtics bàsics. Imaginem què podríem fer, què podrem fer, quantes més iniciatives podrem muscular quan disposem de tots els instruments que són necessaris. Personalment, em resulta molt senzill respondre a la pregunta de per què vull un estat per a Catalunya. La resposta la tinc clara i els convido a fer una molt breu reflexió. L'estat espanyol dona algun tipus de resposta a les necessitats i demandes de l'ordre econòmic, social, civil, democràtic dels catalans i catalanes? La resposta és que no, no en dona cap. Presenta una preocupant inacció a l'hora de reaccionar, de presentar iniciatives, per exemple, davant la crisi humanitària a la que abans he fet referència, davant de situacions no noves, però sí molt més accentuades, de pobresa energètica, de risc, de pèrdua d'habitatge de moltes famílies. Però també podem parlar de la permissivitat amb la que es va actuar davant la situació de la bombolla immobiliària, l'escàs suport al tercer sector social, el desaprofitament dels ajuts europeus, la visió tan decimonònica de l'educació i dels ensenyaments professionalitzadors. La consellera Ruiz d'això en sap molt. Quin projecte i quina ambició de caire social té l'estat espanyol per la pròpia Espanya i per a Catalunya? Cap. I en canvi, davant d'aquelles iniciatives que sí desenvolupem des de Catalunya, la resposta una i altra vegada és la mateixa. La negativa, la confrontació, mai una alternativa, sempre la negativa. I em remeto a les moltes impugnacions amb suspensió o sense de normes aprovades des de Catalunya. Durant molts anys, el sentiment nacional, cultural i lingüístic era motiu suficient o gairebé exclusiu per tal que una nació sense estat volgués accedir a la independència. Però hi ha una altra sèrie de motivacions que les nacions sense estat posen sobre la taula del debat a l'hora de reivindicar el dret a l'autodeterminació. I em refereixo clarament a la qualitat de vida, a la qualitat dels serveis socials, a la millora de l'estat del benestar. És a dir, l'estat al servei de l'estat del benestar. Aquest vincle i aquest debat l'hem viscut en el cas escocès de manera molt clara, també en el flamenc, per citar-ne dos de prou coneguts a casa nostra, també es va viure al Quebec durant els seus dos referèndums. Per cert, que alguns d'aquests països també van rebre tota mena d'amenaces i advertiments apocalíptics si esdevenien independents. És conegut el cas de Lituània, on els dirigents independentistes van ser avisats que si finalment consumaven la secessió, el país es convertiria en un estat pària, no reconegut per a ningú. I el cert, tothom ho sap, és que Lituània va proclamar la seva independència l'any 1990 i abans d'un any després va començar la llau de reconeixements internacionals i, com tothom sap, avui és membre de ple dret de Nacions Unides, de la Unió Europea, de l'OTAN, de l'euro i de l'espai Schengen. Les amenaces, per tant, també de vagar en l'espai sideral, segurament, van quedar en no res. Però no vull parlar de les amenaces sense conseqüències, sinó d'una evolució en les raons de fons que impulsen els països a convertir-se en estats independents. Aquesta vinculació entre tenir un estat i garantir un millor estat del benestar és molt viva a Catalunya. El moviment independentista català no és essencialment identitari, evidentment que es basa en una realitat nacional, sense la qual això no tindria sentit, però aquest fet nacional és la columna vertebral que reforça en altres idees i argumentacions, una de les quals, com és ben sabut, és que si podem gestionar plenament el nostre sistema de benestar, viurem millor i amb majors oportunitats.
La finalització de l'espoli fiscal, tant injust com permanent, és un argument imbatible en aquest aspecte. L'índex de progrés social, composat de 50 indicadors econòmics de desenvolupament i de benestar, presenta uns resultats que són molt descriptius per a Catalunya. En termes de PIB, Catalunya és la 58a regió europea de 272, en el terç més ric de les regions europees, mentre que en termes de l'índex de progrés social passa a la posició 165, a la meitat baixa del segon terç. En aquest rànquing l'encapçalen regions de Suècia, de Dinamarca, de Finlàndia i Holanda. Cal destacar entre les causes que s'apunten a aquesta situació el sistema de finançament de Catalunya. Una situació prou coneguda que es va analitzar a una jornada recent organitzada per la Fundació Catalunya Europa i en la que va participar la consellera Dolors Bassa. I quin és el model social? Quin és el model social de la Catalunya-Estat? És viable, és possible, és imprescindible, però quins són els seus trets principals? Citaré fins a 7 arguments. Ha de basar-se en les persones, en el seu progrés i qualitat de vida. Aquesta és la raó més important, posar les persones en el centre d'atenció, partint també d'un fet excepcional, una activíssima societat civil, sensibilitzada, mobilitzada, compromesa, des de tots els punts de vista, des de l'àmbit cultural, esportiu, civil, mediambiental, cultural, no sé si ja l'he anomenat. Un segon aspecte, basat en la col·laboració públic-privada com a aposta estratègica de país. Primer, perquè garanteix la creació de valor públic allà on l'administració per si sola no pot arribar, sovint per manca de recursos propis. Una creació de valor públic que repercuteix positivament cap a la societat i, per tant, beneficia les persones. Parlem de col·laboració, però és també corresponsabilització i té sentit en tant que permet poder oferir respostes a les necessitats socials existents. Podem dir que en l'ADN del nostre país aquests elements de corresponsabilitat tenen una llarga tradició en els models de concertació educativa, en l'àmbit de la salut o en el model d'atenció a la dependència, per posar només alguns exemples. Un tercer argument o un tercer fet. Aquesta col·laboració no és l'única possible. N'existeix una altra que és molt necessària i molt valuosa, la col·laboració públic-social, que s'erigeix com un element definidor del nostre model actual i que ben segur podrem reforçar en una Catalunya-Estat. Ens mou una gran confiança en el paper del tercer sector social. De fet, el proper 25 de juliol procedirem a signar el nou pla de suport al tercer sector social, en presència del president de la Generalitat, després d'haver-lo treballat intensament amb la taula del tercer sector social i el conjunt del govern. I en aquest sentit vull posar molt en valor la prestació de servei a les persones més vulnerables. En els darrers anys, a mesura que l'administració ha anat desenvolupant un sistema de protecció social més ampli, ha trobat en el tercer sector un actor clau en l'èxit d'aquestes polítiques i ha esdevingut un pilar fonamental en la construcció d'una societat més moderna i d'una administració eficaç. Quart element. Una Catalunya independent ha de prioritzar les polítiques predistributives com a impuls a la mobilitat social ascendent. L'augment de les desigualtats socials és el gran repte de la política moderna i la lluita contra les desigualtats la prioritat de tot govern, també del nostre. I també ho haurà de ser en la Catalunya-Estat, ja que la seva principal raó de ser és la justícia social. I aquesta lluita contra les desigualtats exigeix una combinació de polítiques redistributives, és a dir, les que actuen sobre els efectes, però també polítiques predistributives per actuar sobre les causes estructurals i prevenint la reproducció d'aquestes desigualtats. I això tindrà efectes sobre la política econòmica, ja que es traduirà en una reducció de la despesa social a la llarga. L'elevació del salari mínim, els incentius a la contractació per a determinats col·lectius, una oferta enriquidora d'activitats de lleure educatiu o incentivar iniciatives destinades a fomentar la implicació paternal en la criança i en l'educació dels fills serien alguns exemples d'aquestes polítiques predistributives a les quals ja hem anat avançant a Catalunya en els darrers anys. I hem anat passant de la idea de despesa social a inversió social i hem impulsat noves accions polítiques en aquest sentit. Però la Catalunya independent haurà de néixer ja totalment immersa en aquesta nova definició d'estat del benestar, posant les persones en l'epicentre absolut de les polítiques d'inversió social al llarg de tot el seu cicle vital. Un cinquè aspecte, la inversió en infraestructures de telecomunicacions,
com a eix vertebrador territorial, econòmic i social i per garantir que la nostra economia sigui capdavantera. Un sisè, fer de Catalunya una marca referent a Europa i al món pel que fa a les tecnologies digitals i intel·ligents. Ja som ara un bon ecosistema de la nova economia digital que afavoreix la creació de start-ups i atracció d'empreses. Per posar uns exemples que hem vist en el darrer any, Nestlé ha creat el seu centre mundial de serveis digitals a Barcelona. Vodafone trasllada de Londres a Barcelona la seva seu d'Instant Network. Zurich porta a Barcelona la seva seu mundial de Big Data. Amazon instal·la al Prat el centre logístic més important d'Europa. La multinacional tecnològica alemanya, GFT, converteix Sant Cugat en la seva seu global d'innovació digital. O Hewlett Packard, que designa la seva seu local com a centre mundial d'innovació i negoci amb impressió en 3 dimensions. La multinacional tecnològica francesa Toro trasllada la seva seu central de desenvolupament de Taiwan a Barcelona. I aquests són només alguns exemples que posen de relleu que la suposada fuga d'empreses que alguns diuen que hi ha a Catalunya per culpa del procés no és certa. En el sector emergent de les TIC està passant precisament tot el contrari. I en setè terme, i molt telegràficament, afegir que el nou estat ha d'apostar decididament pel capital humà, les sinergies amb el món local, la internacionalització, l'economia del coneixement. I finalment, aspirem a un país amb radicalitat democràtica, que la pugui exercir plenament. Entenem la democràcia, com ho feia Montserrat Roig, com una actitud davant la vida. Una democràcia moderna i exemplar, amb una nova llei electoral propera al ciutadà, amb normalització absoluta dels processos participatius, amb una governança transparent, on les institucions públiques tinguin paret de vidre i els càrrecs públics siguin del tot exemplars. I ben segur que en aquest concepte de radicalitat democràtica, un concepte molt preuat, no només hi tenen cabuda, sinó que són necessàriament incorporables la humanització, la feminització de la política a la que abans feia referència l'Eduard Ballori. Crec que són baluards absolutament indispensables d'aquesta democràcia, d'aquest nou sentit de la política, també en termes de transformació. Estem en moment de transformar i crec sincerament que tots aquests aspectes són indispensables. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, consellera, per la intervenció. Anem ara cap al torn de preguntes. Vostè ha fet referència a Catalunya Independent. Com s'hi arribarà? A través d'una DUI? A través d'una RUI? S'hi arribarà... Responc ja? Sí. Sí. S'hi arribarà a través d'un procés radicalment democràtic, com fa un moment jo feia servir aquest terme. És sabut i conegut que aquest govern té establert un full de ruta que és clar, que és nítid, que aposta per treballar amb les estructures d'estat i amb els marcs jurídics que són imprescindibles per assolir aquest estat independent, per la convocatòria d'unes eleccions constituents que encarreguin amb un nou Parlament la redacció d'una Constitució i a partir d'aquí el necessari referèndum sobre la validació d'aquesta Constitució. Aquest és el full de ruta que estem aplicant, no exempt de dificultats, no exempt de molts problemes afegits, però en tot cas és honestament aquell full de ruta, aquells passos, aquelles fites en què ens hem compromès davant de la ciutadania i davant del Parlament de Catalunya. Hi ha hagut un manifest fa 2 dies que es va presentar, que de moment han firmat més de 2.000 persones, que demana que es faci un referèndum. La primera pregunta seria quina és la valoració que fa vostè sobre aquest manifest, sobre aquesta iniciativa de la societat civil, i després si a títol individual el firmaria. Considero que és absolutament respectable aquest manifest i el seu contingut. Ve avalat per persones d'una gran vàlua professional, cívica, per tant, respecte absolut de totes aquelles propostes que es posin sobre la taula en un moment tan necessari, en un moment tan delicat com el que estem vivint. Jo defenso el full de ruta
que com a govern estem aplicant, però sempre hem dit, i ja que la pregunta és personal, personalment estic absolutament d'acord amb què hem de valorar, amb què hem de dialogar, amb què hem de tenir en compte totes aquelles propostes que ens arriben de la societat civil, evidentment de les que arriben també de les diferents formacions polítiques que tinguin totes aquest mateix objectiu final, que és l'assoliment de la independència a partir d'un procés participatiu, inclusiu i 100% democràtic. Ara fa uns quants dies que la CUP va demanar una cimera per convocar un referèndum unilateral d'independència. Em sembla que va ser vostè l'encarregada de fer la resposta per part del govern. El president també va dir que la CUP no tenia dret a exigir. Continuem en aquesta posició? Doncs és evident que ningú pot exigir res a ningú. Això per començar. Hem parlat tantes vegades de que no es poden plantejar xecs en blanc a ningú. Altra cosa és que no fem altra cosa que parlar i dialogar amb tothom, en tot moment, abans, ara i després. Per tant, independentment de cimeres o de reunions, el diàleg és constant en el si del Parlament de Catalunya i com a govern dialoguem i parlem amb tothom, amb els grups parlamentaris, amb els agents socials i econòmics, amb el món local. No es poden construir les coses de cap altra manera. La referència era clara perquè aquesta petició de la CUP es produïa pocs dies o poques setmanes després del seu bloqueig a la tramitació dels pressupostos en el Parlament de Catalunya. I és evident que aquesta ha estat una situació molt dura i molt greu. No vam demanar mai un xec en blanc, vam demanar poder iniciar la tramitació, que vol dir el debat, que vol dir el diàleg precisament, que vol dir parlar d'aquests pressupostos i enriquir-los i estar obert a esmenes i aportacions que poguessin millorar-los. Això no va ser possible i segurament era molt més fàcil iniciar aquesta tramitació que no abordar una cimera a partir d'unes posicions que no són exactament les mateixes. Dit això, parlar, dialogar, debatre i assolir un camí al màxim de consensuat és objectiu d'aquest govern. La primera setmana d'agost la CUP tindrà nova direcció, hi haurà en una llista unitària Quim Arrufat i Lluc Salellas. Creu vostè que són interlocutors més vàlids per parlar-hi, amb qui hi haurà una miqueta més de fluïdesa? La representació de la CUP, com de qualsevol altra formació política, l'han de decidir els seus propis militants o associats, o com sigui que es vulguin dir en cada cas. Per cert, el proper curs polític comença fort, gairebé tan fort com ha acabat aquest, amb una qüestió de confiança que hi haurà el president Puigdemont al setembre. Data, de moment encara no n'hi ha? No hi ha data encara. Com es presenta aquest debat? Doncs aquesta qüestió de confiança, que és conseqüència de la no tramitació dels pressupostos i parlant de la constatació de que en el si del Parlament de Catalunya aquella majoria amb la que comptàvem per poder tirar endavant aquest full de ruta i els plantejaments del govern no existia, té com a objectiu revalidar aquesta confiança en el full de ruta del govern del president Puigdemont. Per tant, i tal com hem dit, aquest és un plantejament que primer es treballa en el si del govern, de Junts pel Sí, a continuació amb el grup parlamentari de Junts pel Sí, per tal de posar sobre la taula una proposta que impliqui aquesta revalidació de la confiança que és absolutament necessària per tirar endavant el full de ruta i a partir d'aquí amb la necessitat evident de comptar amb uns nous pressupostos, amb uns pressupostos per l'any 2017 que musculin aquestes iniciatives i donin allò que és imprescindible per dur a terme accions polítiques que van en dues línies. En el dia a dia del govern, per tant, amb tot el que té a veure amb les polítiques públiques especialment adreçades a les persones i amb l'elaboració i culminació de les estructures d'estat que són necessàries per assolir l'objectiu d'aquest full de ruta. Per cert, ja que parlem del proper curs polític, aquesta setmana han començat les negociacions al govern espanyol o per intentar formar un nou govern espanyol. El Francesc Homs hi va anar, suposo que ha parlat amb ell. Hi ha por de terceres eleccions? Hi ha la possibilitat d'unes terceres eleccions per la informació que es té des d'aquí? No sembla haver por de cara a unes terceres eleccions és a l'Estat, és a Madrid, és en les formacions polítiques d'àmbit estatal. No sé si algú s'ha plantejat quants mesos fa que el govern de Mariano Rajoy està en funcions. Com a mínim des del 20 de desembre de 2015, si no abans. Aquí a Catalunya el govern està en funcions a partir del moment en què es convoquen unes eleccions. El president i els consellers. Doncs allà
el president i els ministres. I a ningú sembla preocupar-li aquesta situació, que és inèdita a tota Europa. Un govern en funcions que vol dir que no actua, que vol dir que no dona resposta, que vol dir que no legisla, que vol dir que no està actuant, en definitiva, davant els molts i molts problemes dels ciutadans i ciutadanes, de les empreses, de les institucions, de les entitats. Això és el més preocupant. Aquí a Catalunya tenim les coses molt clares. Una primera, i és que els vots dels partits sobiranistes en cap cas i de cap manera serviran per perpetuar el Partit Popular i el senyor Mariano Rajoy al capdavant del govern de l'Estat. Això és, diguem-ne, de saque, no? Ho saben. Per altra banda, unes possibles terceres eleccions jo crec que serien una molt mala notícia, efectivament, als ulls de tothom, als ulls d'Europa, on això ja es mira de manera, diguem-ne, atònita, no? Perquè ens portaria a un nou període de mesos en què continuaria aquesta absoluta inacció del govern de l'Estat, inacció que no es tradueix exactament així amb tots aquells assumptes que tenen a veure amb Catalunya, amb les legítimes reivindicacions del poble de Catalunya. Des de les taules de premsa li pregunten com veu que la Fiscalia no vegi delicte a les converses entre el ministre de l'Interior i el director de l'Oficina Antifrau i que demani l'arxiu. Ah, però algú esperava una altra cosa. Jo no. En Josep Salom, sobre aquest tema, és alcalde de Tona, diu: no creu que fets com aquest i altres episodis semblants als últims anys generen indefensió a la ciutadania? Doncs la veritat és que sí, estic totalment d'acord amb l'alcalde. Absoluta indefensió, però també molta desafecció. A vegades arribes a la conclusió de que potser aquest és l'objectiu que persegueixen. Però sí, per descomptat, indefensió absoluta davant de fets, i no els circumscric a les famoses converses entre el ministre en funcions i l'exdirector de l'Oficina Antifrau, sinó a molts altres episodis que hem anat coneixent després i abans, allò que per alguns eren maniobres i una certa, doncs, un muntatge de persecucions i de paranoies. S'ha dit de tot, s'han fet servir termes molt durs des d'aquesta perspectiva i són fets com una casa, com una catedral. Tot això et recorden també que el ministre de l'Interior en funcions encara és ministre de l'Interior en funcions. Sí, jo quan deia, ostres, és duríssim pensar que porten tants mesos en funcions, és que dins d'aquest govern de l'Estat hi ha persones que aprecien tan poc la democràcia i els seus valors com el ministre Fernández Díaz. Ho dèiem també l'altre dia, no? En un estat democràtic de debò, aquest senyor fa molt de temps que no seria ministre. Veurem què ens depara el futur també. Aquí també pot haver sorpreses o no. Vostè n'ha fet referència que moltes de les iniciatives del Parlament i també de la Generalitat el que obtenen és una negativa i atac directe des d'Espanya. L'últim ha estat tombar, una de les últimes ha estat tombar les estructures d'Estat. Quina importància té que el Tribunal Constitucional hagi fet aquesta decisió o hagi pres aquesta decisió i totes les anteriors? Primer de tot que agraeixo una pregunta que tingui a veure amb la intervenció que he fet fa un moment. Ja em sento una mica més animada ara. No, seriosament, poden preguntar el que vulguin, només faltaria. Sobre aquesta impugnació de les estructures d'Estat, més enllà del titular molt cridaner, que entenc que és el que per altra banda sempre busquen, l'afectació sobre els treballs que estem duent a terme tant des del Govern com des del Parlament de Catalunya és mínima, amb una anàlisi detallada del contingut d'aquesta sentència, això s'aprecia clarament. Hi ha hagut molt debat, per exemple, sobre l'Agència de Protecció Social. L'Agència de Protecció Social, oi, consellera, no és objecte ni molt menys de suspensió per part del Tribunal Constitucional, sinó que es queda amb detalls molt menors. En definitiva, i malgrat aquesta persecució constant, sabent que estem mirats amb lupa pel dret i pel revés, amb tot allò que es legisla des del Govern, des del Parlament, etc., aquesta sentència, malgrat pugui semblar que té una enorme gravetat, en cap cas dificulta i en cap cas dificultarà
la ferma voluntat que tenim de tirar endavant amb l'elaboració i amb la formulació d'aquestes estructures d'estat. Ho estem fent a bon ritme, ho estem fent sent conscient de les dificultats, ho estem fent amb un treball que jo crec que és molt, molt interessant al costat del Parlament de Catalunya i dels grups parlamentaris que treballen en aquest sentit, volent obrir, evidentment, el debat i el diàleg a tothom, també a la resta de grups parlamentaris que ja estan convidats a participar en tots aquests debats. N'hi ha alguna altra pregunta també sobre el tema que ha fet referència a la conferència. Avui es presenten les conclusions a la Comissió del Procés Constituent al Parlament de Catalunya. Tot el que ve ara, tots els passos que venen a partir d'ara, quins són? En primer lloc, crec que en la Comissió del Procés Constituent s'ha fet una molt bona feina. Inicialment amb l'estimada Muriel Casals i actualment sota la batuta d'un altre diputat amb una expertesa enorme que és en Lluís Llach des del punt de vista de sumar i d'acostar posicions per part de tothom. Aquest és un aspecte que s'està treballant de manera molt prioritària des del Parlament de Catalunya i que és una peça imprescindible en tot aquest procés i en el full de ruta, el procés d'elaboració de tots aquells aspectes que des de la societat civil i des de la ciutadania han d'acompanyar la definició d'aquest nou estat i dels seus continguts. Per tant, diguem-ne que jo he seguit i segueixo de prop aquests debats i aquests posicionaments que entenc que han de ser el més àmpliament compartits amb el conjunt de la ciutadania i insisteixo que tenen un caràcter estratègic i absolutament inclusiu que per nosaltres és molt important. La Montserrat Perelló del Col·legi de Metges diu està molt bé pensar en els que venen de fora, refugiats, etc. però hi ha algun projecte, pregunta, hi ha algun projecte per millorar la situació precària de jubilats, de joves, de metges i d'altres professionals majors de 45 anys? Per descomptat, no m'he pogut referir absolutament a tot i a tots els grups i a tots els grups d'edat, però és evident que quan pensem en aquest estat pensem en les persones, en totes elles, i és ben segur que des dels infants, quan parlem de polítiques inclusives, quan parlem de polítiques predistributives, quan parlem de l'àmbit de l'ensenyament, de l'educació, de la formació, estem pensant en aquestes generacions que finalment són el futur i que ben segur que hauran de comandar des de molts punts de vista aquest estat. També amb les persones més grans. La pregunta fa referència a les persones pensionistes, a les persones que estan ja en edat de jubilació. Aquest a ningú se li escapa que ha estat un element de discurs que ha estat objecte de molta demagògia per part del govern de l'Estat. Voler inocular la por amb un sector de la nostra societat que és molt fràgil. M'estic referint clarament a les persones jubilades o pensionistes, l'amenaça de la pèrdua de les pensions. Sempre he considerat que eren arguments molt deshonestos perquè cerquen inocular aquest virus de la por quan en canvi és evident, està contrastat, està molt ben analitzat que en una Catalunya independent les pensions estan més que garantides i on no estan garantides és en l'actual situació, en l'actual marc de l'estat espanyol. Per tant, la resposta és sí. Evidentment que hi ha propostes també per reforçar els pilars de l'estat del benestar, l'educació, els serveis socials, el món del treball, l'habitatge, tot el que té a veure amb l'atenció a les persones més vulnerables, que són les persones grans, però també les persones joves que tenen algun tipus de necessitat o de dificultat afegida. La Francina Alsina, de la Federació Catalana del Voluntariat, diu sabem els problemes que patim les entitats d'àmbit català amb el repartiment pel que fa a l'estat espanyol del 7% de l'IRPF. Com l'imagina vostè en un estat independent? Jo abans he fet referència com una de les, jo crec que crítiques que podem fer, i en aquest cas molt documentades, al govern de l'Estat, és l'escàs suport, l'escassa confiança, per això ho he volgut contraposar a la confiança que tenim des de Catalunya en el tercer sector social. I les mostres de deslleialtat envers aquest tercer sector, i especialment envers el tercer sector català, han estat constants. La lluita per aquesta destinació del 0,7% de l'IRPF a finalitats socials no és identitària, no ens l'hem inventat. És que hi ha moltes sentències que diuen que l'Estat ha de procedir de tota una altra manera en relació a això. Sentències que s'han anat acumulant, que no han estat mai complertes pel govern de l'Estat, tan prim que fila quan es tracta d'altre tipus
d'aspectes o de temes o de temàtiques, i aquí sempre l'incompliment ha estat flagrant, fins que en un moment determinat opten per una modificació, per un canvi de registre, de regles del joc, que creuen que els habilita a fer les coses de tota una altra manera. Nosaltres, des del govern de la Generalitat, hem estat sempre, aquest govern i els anteriors, perquè això fa molts anys que dura, malauradament, però darrerament encara s'han descarat més i busquen clarament marginar, expulsar les entitats socials d'àmbit territorial estrictament català d'aquest repartiment de la solidaritat del conjunt de catalans i catalanes. Per alguna cosa serà que a Catalunya es generen més creuetes de la casella que enlloc, i és perquè hi ha aquest vincle indissociable entre les polítiques adreçades i les accions adreçades a les persones i la feina increïble del tercer sector social. Com a eix indispensable d'aquestes polítiques públiques, la Catalunya Estat haurà d'articular més suport i més musculatura en aquest tercer sector social, que per cert ha demostrat molta fortalesa i molta intel·ligència, perquè venim d'uns anys en què aquest suport ha estat posat en qüestió, i no només ha estat posat en qüestió, sinó que ha estat difícil arribar als nivells que tots nosaltres voldríem. Per tant, jo crec que estem en una situació excel·lent per redefinir aquest model des d'un punt de vista de suport públic al tercer sector social. Crec que tenim un instrument com és el Pla del Tercer Sector, al que abans em referia, que no es centra i no s'ha centrat mai en les qüestions purament econòmiques, sinó en quines responsabilitats compartides podem assumir, quins drets i deures podem assumir, com podem col·laborar uns i altres per dur a terme aquestes polítiques socials que sabem que són absolutament prioritàries. Ple de pobresa monogràfica al Parlament de Catalunya, decisions que es tomen des de Madrid en tot allò que és suport a les persones que tenen dificultats. Què més es pot fer des d'aquí? Estem fent molt i malauradament no podem fer més perquè ens tomben, com vostè molt bé deia o com molt bé deia la pregunta, moltes accions i malauradament no podem fer més perquè no hem pogut aprovar uns pressupostos. Vam ser molt honestos en aquest sentit. Vam dir que les mesures del Pla de Xoc Social i les resolucions aprovades en el ple monogràfic podrien ser dutes a terme de manera completa amb l'aprovació de nous pressupostos. En cas contrari, hi hauria determinades accions que no podríem desenvolupar perquè necessàriament ens calen noves partides. Però amb allò que ens vam comprometre i que és susceptible de tirar endavant en pròrroga pressupostària ho estem fent. I fins i tot una mica més enllà, perquè s'estan fent grans esforços internament en el govern per tal de donar resposta a les necessitats més peremptòries. I hi ha aquí tres conselleres sobre les quals recau un pes important de la resposta a aquestes necessitats més peremptòries. En l'àmbit educatiu hem pogut salvar aspectes que són imprescindibles de cara al proper curs, que tenen a veure amb l'inici de curs, amb l'escola inclusiva, com no pot ser d'una altra manera, o la consellera Bassa, des de la vessant, per exemple, de les necessitats dels nens i nenes, dels nois i noies en situació de vulnerabilitat durant els mesos d'estiu, o les beques menjador, o a l'àmbit de l'habitatge. Tot això, amb pròrroga pressupostària i amb un esforç afegit del conjunt del govern, tira endavant, es fa i es farà, perquè és imprescindible, perquè ja estem compromesos. Per cert, ahir l'Ajuntament de Barcelona va anunciar la inversió de 130 milions d'euros en fomentar l'autoconsum energètic sota l'empara d'una comercialitzadora municipal. Aquesta iniciativa com es veu des del govern? Doncs, si li he de dir la veritat, no he tingut temps amb la llau de notícies i d'informacions i la feina que he tingut una mica per preparar aquesta intervenció, de poder, soc molt sincera, de poder aprofundir una mica amb la notícia més enllà del titular. Per tant, prefereixo poder-ho fer per respondre amb una mica més de coneixement de causa. Ho dic molt sincerament. En Carles Villalante, de Serveis Públics de la UGT de Catalunya, diu davant del moment de canvi i transformació actual i el procés, com veuria si un pacte nacional pels serveis públics és un element fonamental per construir aquest país? És evident que ens cal un acord molt ampli sobre com ha de ser l'administració pública i la funció pública del segle XXI. Si a més hi sumem el camí cap a un estat propi, doncs és evident que
Això requerirà d'una sèrie de canvis i d'ajustos que, insisteixo, crec que serien bastant necessaris igualment, i de fet s'hi està treballant en aquesta reforma de la funció pública. El Carles Villalante, que és una persona que conec fa molts anys i que som companys de sindicat de la UGT de Catalunya, segur que el que està dient amb aquesta pregunta és que ell té moltes propostes a fer al respecte, que ben segur que podrem escoltar. També li pregunten com i quan pensa el govern aplicar mesures de conciliació entre el treball i la vida personal i també la racionalització dels horaris. Doncs tenim, avui no hi he fet referència, amb la reforma horària, amb aquest projecte que ja va començar a liderar el meu antecessor, en Francesc Homs, i que jo molt de gust he continuat, la reforma horària, perquè en la meva darrera intervenció en aquest mateix foro vaig fer-hi molta referència i per tant no volia repetir-me. Però aquest és un element indispensable i imprescindible per posar-nos a l'hora respecte al fus horari europeu i per assolir un objectiu que, més enllà de la conciliació, molt més enllà de la conciliació laboral i familiar, per cert, d'homes i de dones, de tots, el que ens ha de fer és disposar d'uns temps més saludables, més cívics, uns temps que ens permetin contemplar molts aspectes de la vida quotidiana a la qual en aquests moments no podem atendre i que té a veure amb precisament afavorir la igualtat entre homes i dones, prendre més atenció a l'associacionisme, al voluntariat, a la formació, a tot allò que pugui ser perfectament no només compatible sinó complementari de les nostres molt atrafegades vides. Tenim un projecte molt potent amb la reforma horària, amb un consell assessor que treballa moltíssim, però també amb una vessant, amb una pota en el Parlament de Catalunya, s'hi està treballant des d'una comissió, amb una llei, i finalment ens caldrà el pacte dels pactes, el pacte per la racionalització horària i pels usos del temps. Aquí ens cal la implicació absolutament de tothom i com que aquí hi ha una mica de tothom, aprofito per demanar aquesta màxima implicació. No farem res si només avancem des d'una perspectiva d'una llei o si només avancem des d'una perspectiva de prioritat política. El món empresarial, i això vol dir empresaris i treballadors, el món de l'educació, de l'oci, del consum, tots hem d'anar de la mà. Per això hem creat des del govern unes taules quadrangulars on tots aquests agents institucionals, econòmics, socials, també experts en la matèria, hi són representats per poder establir aquestes línies, aquests objectius, aquestes prioritats, per arribar al moment zero, al moment en què haurem de programar els nostres rellotges, però també les nostres ments i les nostres vides per assolir aquesta racionalització que és absolutament imprescindible. Crec que anem molt tard, molt tard en aquest sentit i ara tenim una oportunitat que no podem deixar passar. Això implica també un canvi en l'hora oficial del país? És a dir, posar-nos com Anglaterra, per entendre'ns, i Portugal? L'adaptació al fus horari és un aspecte en aquest sentit imprescindible. Això està recollit en aquests treballs, en aquestes prioritats de la reforma horària. Per assolir això ens cal aquest acord, aquest pacte de pactes que ens permeti avançar cap aquí, però sí, és evident que aquesta racionalització, aquesta reprogramació passa en part per aquest ajust horari. I també parlem del partit, com ha anat la primera setmana? Doncs molt bé, ha anat molt bé la primera setmana. Hem fet molta feina i ens en queda molta per fer, però ha anat molt bé, però molt, Tot i el nom? Tot i el nom. El nom és conseqüència d'un procés participatiu que es va fer al llarg del cap de setmana, on hi van participar moltes persones. Per tant, el nom també forma part d'aquest nou partit, d'aquesta nova formació política que hem creat, que s'ha visualitzat aquest cap de setmana, però que evidentment hi portàvem molt de temps compromesos i molt de temps treballant-hi. Tot i això ja sap que hi ha un grup que no hi està d'acord, que el nom està registrat i que tot això ha provocat un cert enrenou, diguem, aquesta setmana. Hi ha un nom registrat, o millor dit, hi ha molts noms registrats. Jo crec que el nom de Partit Demòcrata Català és perfectament inscrivible i de fet hi ha inscrits noms que entre ells s'hi assemblen molt més que els dos noms als que vostè hi fa referència.
En tot cas, ens falta una part important de la feina per fer, que és l'elecció de les persones que representen aquest nou partit, i jo confio en el sentit comú de tothom perquè tot arribi a bon port, però insisteixo, crec que és perfectament inscrivible. Què suposa la forta presència d'alcaldes a la llista de Marta Pascal i de David Bonvehí? Doncs crec que representa la normalitat i la constatació de que el món local, alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, consells comarcals, diputacions, tenen un paper fonamental en el moment polític i social que estem vivint, i que el món municipal és una escola d'actors polítics de primer nivell. Segurament, i sense desmereixer ningú, jo no vinc del món local, per exemple, per tant puc parlar amb molta tranquil·litat des d'aquest punt de vista, estic convençuda que el fet de ser porta d'entrada dels ciutadans, de les empreses, de les entitats, per tant de les problemàtiques més quotidianes de les persones, imprimeix una empremta molt determinada amb totes aquestes persones. Per tant, és molt normal que es confiï en aquests perfils i amb les seves capacitats per tal de conduir endavant determinats projectes. Vull dir també, per exemple, que el govern de la Generalitat, un dia vam comptar-ho, exalcaldes, exregidors, exregidores, aquí mateix n'hi ha dues. I crec que això és necessari posar-ho en valor. Crec que dona valor afegit a l'acció política que es fa des de qualsevol institució, sigui el govern de la Generalitat, sigui el Parlament de Catalunya, sigui en aquest cas una formació política, la que sigui. Hi ha una última qüestió. En Pau Bartolí des de Onda Cero demana si pot fer en castellà una valoració de l'atemptat de Niça i si la Generalitat està preocupada, fins a quin punt està preocupada pels últims atemptats que hi ha hagut a Europa. Una valoració sobre l'atemptat de Niça. En castellà. Sí, cap problema, per descomptat. El atentado salvaje que conocimos ayer por la noche en la ciudad de Niza nos interpela a todos los demócratas y nos moviliza a todos los demócratas en defensa de los valores de la democracia y en los valores de la República, la libertad, la fraternidad, la legalidad. La preocupación sobre estos hechos es evidente a nivel europeo, pero no por ello vamos a renunciar a ninguna actividad, porque es precisamente lo que algunos pretenden, que pongamos en duda nuestra libertad. Los cuerpos y fuerzas de seguridad, en general, a nivel europeo, a nivel del Estado español, a nivel de Cataluña, están muy concienciados, son enormemente profesionales, están coordinados, trabajan incansablemente para prevenir todas estas situaciones. No siempre es posible. El mal encuentra siempre rendijas por las que colarse y por las que llegar al núcleo de nuestra vida. Somos conscientes del sentimiento de fragilidad enorme que existe en estos momentos. No es nuevo, porque estos hechos lamentablemente se han repetido de manera muy cruda en los últimos tiempos, pero debemos hacer una llamada a la tranquilidad, estando alerta como debemos estar y como estamos, a confiar en los cuerpos y fuerzas de seguridad, una llamada sobre todo a la solidaridad, a la concordia y a la esperanza, porque de ninguna manera debemos renunciar a los principios democráticos, ni debemos tampoco dar ninguna facilidad a que determinados populismos, a que determinados planteamientos de la extrema derecha puedan triunfar aprovechando unos hechos tan lamentables como los que se han producido en Niza. Moltes gràcies, Neus Munté, per la conferència i també per les respostes en aquesta xerrada. Abans d'acabar, en nom dels patrocinadors, té la paraula Montserrat Cavaller, d'Assistència Sanitària. Bon dia a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a la senyora Neus Munté per l'ampli resum que ens ha fet de la seva activitat, per les respostes a totes les preguntes efectuades, al senyor Eduard Ballori per la presentació que ha fet de la senyora Neus Munté, i a tots vostès agrair-los, i no tan sols la seva presència avui, sinó la que han mantingut al llarg del curs,
la fidelitat que han mantingut amb el Fòrum Europa. Gràcies a tots. Els hi desitgem, en nom dels patrocinadors, Assistència Sanitària i Banc Santander, que tinguin un molt bon estiu i tornar-nos a retrobar a partir del mes de setembre en la propera sessió del Fòrum Europa, tots contents, morenets i feliços d'haver tingut un repòs ben merescut durant el mes d'agost. Gràcies i bon dia.